This is from T. It says, it's cheaper to keep her. Aquesta conversa i esperem que us resulti molt interessant. Tenim la sort avui de poder conversar amb en Ferran Rodés, que és un dels líders de la nostra indústria de la comunicació i del sector publicitari, i intentarem o tractarem d'abordar diferents punts que puguin resultar interessants, ja que et tenim aquí, i poder-los debatre i fer-ho divertit i amè. Així que, Ferran, moltes gràcies per venir avui aquí a passar l'estona. Moltes gràcies a tu, Marc. Intentarem. Interessant. Dividirem això en 3 eixos. Parlarem una miqueta dels lideratges empresarials en aquest segle XXI, de reptes i oportunitats al negoci publicitari i una miqueta, si ens dona temps també, perquè són molts punts, ja que tenim aquí, de premsa i de mitjans de comunicació, que sempre és interessant tractar-los. Un dels punts que jo crec que almenys a mi m'interessa moltíssim d'escoltar-te i aprendre, perquè m'interessa personalment, és com és la gestió i la creació d'un grup des d'una empresa del negoci publicitari creada a Catalunya i intentar convertir-la en un grup internacional on els mercats de fora acaben sent fins i tot els prioritaris o els principals per la companyia que s'ha creat a Barcelona. Com és aquesta experiència? Com ha sigut? Com us va? Doncs si l'hagués de sintetitzar en un sol mot seria equip. O sigui, aquesta empresa nostra, que dura ja fa molts anys, perquè va començar amb una petitíssima agència de publicitat al carrer Tosset que el meu pare va fundar l'any 57. Al final, si hi ha una constant, és que sempre hi ha hagut un equip. És veritat que hi ha rols més significats que d'altres, però la clau, aquesta constant ha estat saber tenir un equip que ha entès bé quins són els objectius, els ha comunicat bé internament i ha equilibrat sempre ambicions amb possibilitats i fins avui. És a dir, és més complicat que tot això, però crec que la primera paraula és aquesta. És un equip cohesionat i que comunicava bé internament i que es proposava objectius assolibles. El tema del lideratge és apassionant, perquè les persones estan darrere dels projectes. Per molt que parlem de tecnologia, parlem de grans grups, sempre hi ha persones al darrere, no? Sí, sobretot en el nostre sector. O sigui, al nostre sector no hi ha altres actius que això, que persones, siguin persones que treballen a l'empresa o persones que et fan la confiança, que són els clients. El que no hi ha són ni fàbriques, ni maons, ni... Ara ja, en els darrers 15-20 anys, sí que hi ha una inversió en tecnologia important, que evidentment és un actiu sine qua non, però segueix sent molt més important el de les persones. Llavors, jo no tinc una recepta universal. La que sempre ha funcionat per nosaltres és compartir bé els objectius, comunicar-los bé i entendre quins són els anhels de cadascú i veure com aquests anhels individuals s'harmonitzen amb anhels i objectius col·lectius. Sé que és una recepta molt òbvia, però al final és la que ha funcionat. No és òbvia, però complicadíssim, no?, de fer. Sí. Perquè sembla molt fàcil així, però després... Clar, jo crec que passa a tots nivells. Vull dir, veus el Barça del Pep Guardiola i al final era un equip. O sigui, era un equip que havien jugat junts des que tenien 15 anys i ja sabien perfectament el que anava a passar 2 jugades abans. Llavors, sí, s'assembla una mica i és molt complicat, efectivament. Sí. Bueno, és la recepta, jo també estic d'acord, és la recepta perquè una companyia escali i tingui dimensió, fidelitzar l'equip, motivar-los, donar-li una visió clara de cap on es va. Sí, hi ha altres models, inclús en el nostre sector veus de vegades grups que són grups molt piramidals, amb un tio que mana molt i allà no es mou ni un paper o no es mou res sense que aquella persona... A nosaltres això no ens ha funcionat mai.
més aviat són equips bastant horitzontals, amb un nivell de consens que de vegades no saps si estàs en un club social o una empresa, però és gent que es coneix des de fa temps i es va renovant a poc. Per exemple, un directiu acaba sent directiu al cap de 3 anys en el nostre grup, triga molt. I de moment funciona, amb alts i baixos, però funciona. Que bo, que bo. Un altre, donaria tots els temes, jo crec que donaran per molt i intentarem fer-ho o sintetitzar-los, perquè si no ens estem aquí amb tu podríem estar xerrant tot el dia sencer. Si ens dona més temps després seguim amb els temes de lideratge, perquè o almenys a mi m'apassiona, no? Jo tenia com els recursos humans molt, no sé, no els hi donava la importància, no? La gent que vas a negociar el sou o la gent que et despedeix o la gent que... I acabes veient que és l'eix amb el que es basen les companyies exitoses. Sí. Nosaltres, per exemple, fins no fa pas gaire, fins fa 10 anys, 15 anys, funcionàvem sense recursos humans. Però per un motiu, perquè els recursos humans eren responsabilitat de cada unitat, saps? I llavors, finalment, ja era massa gran tot allò i vam posar una persona que és un consultor intern, però que no gestiona. El que és el talent ho gestiona cada unitat. I això no hem volgut canviar. Llavors, el que fa el Departament de Recursos Humans o People Development, diem, és un consultor intern al que tu hi vas si tens algun repte, saps? Però els recursos humans els gestiona cada unitat. Nosaltres, una de les coses que hem implementat ara ha sigut, que ja portem 2 o 3 anys treballant, en intentar definir molt bé i molt clar els valors de la companyia i deixar-los per escrit, no? Que tothom, quan entra a la casa, sàpiga nosaltres ens comportem d'aquesta manera, volem definir una visió i una missió molt clara i després empoderar els equips. I una cosa que hem aplicat, que fa 2 anys que portem i que no hi confiava gaire, la veritat, i estic molt content, són uns OKRs, que són metodologies de treball que venien de companyies americanes, i la veritat és que jo crec que ajuda molt, sobretot, a tothom a tenir un rumb, no? De dir, anem cap allà, volem fer aquestes 4 coses, mirarem fins on, fem seguiments trimestrals, no? Veurem fins on hem arribat i no passa res si no arribem a tots, o sigui, és impossible, no? Perquè són OKRs ambiciosos, però sí que estic content perquè ajuda molt a la gent, no? A tenir visió, no? Perquè a vegades en les posicions del top management tu ho tens molt clar, però potser algú que no, o jo ho puc tenir molt clar, però potser algú que no està tant en el dia a dia i té una visió completa li costa més, no? I no sé si heu implementat OKRs a Sí, nosaltres també treballem en un sistema d'envios que té OKRs a dins i hi ha un ritual que acostumem a fer tots, que és 2 vegades a l'any com a mínim, seure, discutir a nivell individual com van aquests OKRs, després ho discutim a nivell més col·lectiu. En fi, funciona una mica consensualment. Els OKRs evidentment ajuden molt i els valors també els hem posat per escrit, però s'han d'anar parlant, perquè si no els valors al final acaben... Llavors el que és important és ser conscient que aquells valors efectivament reflexen la realitat d'aquella empresa, i això s'ha d'anar fent de tant en tant, perquè hi ha un moment te n'adones que espera, però vam dir allò i no ho estem fent, saps? Per això serveixen. No, i que siguin vius, no, també? Exactament, és el que et volia dir. El mercat va canviant, les companyies anem canviant i no passa res doncs per anar adaptant-nos. Sí, aquesta epidèmia ens ha posat a prova els valors d'una manera molt clara. Nosaltres, per exemple, vam prioritzar no despedir a ningú. Sí. I no hem despedit a ningú. De moment toco fusta, no sé si n'hi ha fusta per aquí. Al novembre hem aguantat tots, però clar, el compte de resultats, quan te baixen molt els ingressos, llavors el que hi va haver és d'entrada l'equip directiu va fer un pas i es van baixar tots els sous, etc. I després moltes unitats també van fer el mateix, no totes i no tothom, però suficientment com per poder navegar, i acabarem un any bastant digne sense haver despedit a ningú. És un commitment brutal, no? Brutal, i va ser de nou una decisió bastant meditada, 4 o 5 dies i molt consensuada, i que prova una mica, va posar a prova els valors. Com heu viscut els efectes de la pandèmia? Mira, jo crec que hi ha parts del grup, tot el que és convencional més tocat,
la part que tu coneixes més, que és on jo li dedico més temps, que és diguem-ne, més de serveis més digitals, aquesta, contra tot pronòstic, al principi sí que va rebre una bona sotragada, sobretot aquí a Espanya, Itàlia també, França també, i Llatinoamèrica molt. Estats Units, curiosament, no tant, i a la segona part de l'any, no. La segona part de l'any estem arribant a xifres del 2019, i sobretot als Estats Units estem ja per sobre. Jo crec que tots, això, Sí. Segona part de l'any, i ara hem de veure. Jo crec que anirà per barris. O sigui, aquí a Espanya i Europa, a sud d'Europa veig una mica complicat encara, però als Estats Units sembla que sense haver-se vacunat encara ja estan començant a sortir. No sanitàriament, sanitàriament és un drama. És un drama. I aquí també. Però sembla que la vida, doncs, econòmicament es reprèn. Jo sóc una mica escèptic, però hem de veure. Com us va als Estats Units? No, als Estats Units va bé, la nostra empresa va bé, i el país és un país que reacciona molt ràpid. Jo crec que tenen una presidència, la que han tingut, òbviament no cal dir-ho, molt discutible, i crec que la nova entén la vida afortunadament d'una altra manera, però se'n sortiran. O sigui, l'experiència viscuda per nosaltres allà o aquí no s'assembla per res. Allà, al cap de 15 dies, nosaltres ja teníem un crèdit. 15 dies. I 15 dies després, aquell crèdit ja ens havien dit que es transformaria en subvenció. 15 dies. Aquí a Barcelona, ho dic obertament, les empreses com la nostra, el 70%, això està a la premsa, no ha cobrat l'ERTE. Llavors, nosaltres hem tingut que avançar. Són maneres d'entendre el món una mica diferents. Hem tingut que avançar a l'ERTE que no es cobrava. Sí, és un drama. Des d'aquí records. A Barcelona, perquè altres contrades d'Espanya sí que s'ha cobrat, però aquí no s'ha cobrat. 70% dels casos. Llavors, és diferent. Ferran, economia social en el sector empresa. Sí, o sigui, aquí hi ha dues grans tendències, que a més això ja se n'ha parlat molt, i els fons europeus que arriben a Espanya estaran molt condicionats per aquests dos factors, que són economia social i tot el que és transició digital. No? Vosaltres ets Morai i nosaltres afortunadament estem en un sector que és tendència, que és el sector digital. Però les empreses, totes, i la societat en general, està molt, jo diria que compromesa ara, òbviament no tothom, però la majoria sí, i sobretot la majoria ciutadana, a abandonar una economia carbonitzada i anar a una economia sense CO2. No? Llavors aquest salt, que és un salt que ve de molt lluny, i que és un salt que hem d'entendre que neix del consumidor, del ciutadà, pots estar a favor o en contra, però evidentment és una tendència irrefrenable. Llavors, en aquest sentit, a mi, des de la meva professió, el que més observo és com la ciutadania informada aprova o desaprova el que fan les empreses en aquest sentit concret, saps? I aquí jo crec que a Espanya encara no ens hem enterat de què vol dir això. O sigui, aquí a Espanya hi ha encara pràctiques empresarials que al nord d'Europa, del Rin cap amunt, posarien aquella empresa fora del mercat. Interessant. Vaig avançant perquè ens estem... Tu manes. Sí, ens estem divertint aquí. El segon eix que havíem pensat que podia ser interessant comentar era amb la pota de les oportunitats i els reptes en el model publicitari actual. No? I per començar, avui un dels temes que m'afecta directament escoltar, a veure què veu algú de la teva experiència. No? Com les startups estem jugant un rol en aquest nou model publicitari, no? Cada cop creixent més, però també apalancades amb uns diners a través de fons d'inversió, no? Que companyies com vosaltres no heu necessitat, perquè és així, no heu necessitat, però en canvi, per una altra banda, heu tingut que fer-ho vosaltres directament amb capital propi. No? Com ens veus? A veure, aquí hi ha moltes qüestions i poc temps. El primer que hem d'entendre és que la digitalització, sobretot, és una ruptura en el control de la cadena de comunicació. És a dir, el capitalisme industrial havia funcionat en economies liberals com la nostra
tendim a dir de manera democràtica, però tenia un subsistema, que era el de la comunicació, que no funcionava democràticament. Hi havia un monopoli de la informació. Tu això no ho has viscut, però jo sí. A Barcelona, fins als anys 80, teníem 2 cadenes de televisió i vèiem allò. I 5 canals de ràdio i 4 diaris. I allò era el món. Encara que sembli increïble, era així. Llavors, en un moment determinat, quan arriba internet, hi ha una baula d'aquesta cadena que és el consumidor, que és el que obeeix, és el que mira aquells missatges i l'endemà compra el Corte Inglés, que és el primer que entén el que significa internet. Contra tot pronòstic, perquè no són les empreses que tenien un rol actiu. És l'actor passiu, el primer que entén la profunditat i el poder que té internet. I comença a fer coses que trenquen completament aquell sistema. És a dir, comença a fer mitjans, comença a intercanviar informació, munta xarxes d'informació que no han existit mai en la humanitat abans, i amb això diu, jo també sóc actiu. I capgira tot. I la teva empresa i la nostra és conseqüència d'això. Llavors, d'entrada s'ha d'entendre que el sistema no estava preparat perquè de sobte aquesta cadena que estava controlada ja no es controla. I si entens això, tota la resta s'entén bastant bé. Inclús quin és el rol d'Atsmurai o de Ribble. M'explico? Sí. Llavors, un cop entens aquest tema, ara poden passar 2 coses, perquè estem en una cruïlla. És possible que el sistema segueixi democratitzant-se o no. O sigui, el sistema aquest és un sistema perfectament manipulable i ho estem veient. Algoritmes, grans monopolis, etc., ens poden, contra el que sembla intuïtivament, fer arribar a un sistema encara més controlat que el que teníem abans d'internet. I, evidentment, seria un sistema avorridíssim, però és possible. O sigui, jo de vegades miro, ostres, això si no ho legislen aviat, tindrem un tema bastant distòpic. Llavors, nosaltres hem de triar. Nosaltres hem de triar si com a ciutadans, si volem un sistema com més o menys controlat, amb pocs players, o volem un sistema realment democràtic on la ciutadania hi participi. I aquesta tria la fem cada dia. I a mi em preocupa molt que es discuteixin temes com, un que em preocupa moltíssim és que la Xina és més eficient perquè no és una democràcia. Escolti, és que prefereixo ser 1000 vegades més ineficient, saps? I aquest punt és clau. El segon punt és vosaltres i nosaltres estem en un sector que afortunadament anirà a més. Mira, i una dada que tinc d'abans d'ahir. Amb l'e-commerce, durant la pandèmia, el sud d'Europa ha avançat a xifres que hauria de tenir 4 anys més tard. O sigui, estem en un nivell d'e-commerce avui com el que hauríem d'haver tingut en el 2024, això ja ho saps. Als Estats Units ha estat 2 anys. O sigui, la digitalització és imparable, vull dir que feina en tindrem. Ha sigut obligatori. Sí, ara, aquesta feina la tindrem, de nou, si entenem clarament que aquest sector és un sector que ha d'estar participat, no un sector amb 4 players com el que teníem fa 50 anys. Sí, canviar els 4 players per 4 nous diferents. Sí, totalment. Vaig al gra, que ens queden 5 minuts, i un tema que sí o sí et volia preguntar, no? I és, aquí, quan companyies exitoses com la vostra aconsegueix penetrar, que és tan difícil en mercats de fora, sobretot amb el mercat americà o amb d'altres, i aconsegueix créixer a velocitats increïbles. Desgraciadament, i dic desgraciadament perquè és una pena, a vegades aquestes companyies, si volen seguir creixent a aquests ritmes, s'han de vendre a grups internacionals perquè aquí ens falta alguna cosa que no sé què és, que no ens acaba de fer que siguem nosaltres els que comprem companyies per seguir creixent, no? Sí, aquí jo crec que ens pesa una mica la història. O sigui, ara parlo una mica de Catalunya. O sigui, Catalunya és un país, és un mercat petit, i el que ha viscut, evidentment fins fa poc, vivia del mercat espanyol. O sigui, la indústria catalana tèxtil, que té un gran èxit, és una indústria protegida o semiprotegida, no? I jo crec que això marca molt. Per altra banda, l'esperit d'aquí és molt emprenedor. O sigui, aquí hi ha 300.000 empreses, que és una borrada. O sigui, no hi ha gaires països d'Europa que tinguin un teixit empresarial. Llavors,
tenint aquest teixit empresarial, com és que no ens projectem més al món? I jo crec que és un tema de model. O sigui, aquí hauríem d'entendre el món com els suïssos. O sigui, els suïssos al mercat interior els importa un pepino, perquè és que són 8 milions, o sigui, com els catalans. Què fan? Estan obsessionats per exportar. Llavors vas a tot arreu, vas a Jakarta i hi ha un tio parlant suís-alemany allà segur. I nosaltres ens hauríem d'aprendre el món així. A més, és que ho tenim bastant bé, perquè quan un català neix, ha de seguida parla 3 idiomes. O sigui, parla català, parla espanyol i amb una mica d'allò parla francès i italià. És que ho tenim així, però ens ho hauríem de creure. I jo crec que és perfectament possible, perquè el grau d'emprenedoria que tenim aquí és únic. I a més són empreses innovadores, normalment petites, que s'han de guanyar la vida, etc. Però hauríem de tenir aquest model de Suïssa. 2 temes més, perquè em sembla que hem d'anar acabant ràpids, però el tema de premsa sí que volia tractar, perquè val molt la pena tenir-te aquí, no? Futur que tenim aquí amb el negoci de la premsa digital o de paper, no? Això està passant a tot arreu i té a veure amb el que dèiem abans. Els continguts que consumim com a ciutadans cada dia estan fets més lluny i sense una base cultural clara. Jo quan estudiava als 20 anys això era una gran preocupació. Ara ningú se'n preocupa d'això, però el fet està instal·lat. Llavors la premsa juga un rol, aquí a tot arreu, juga un rol en aquest moment clau, doble. Per una banda és la premsa local, òbviament, és a Suècia, a Estocolm, a Barcelona o a Roma. Primer, és qui vigila la qualitat democràtica del país, i això no és una anècdota, això és clau, però segona, és dels pocs dipositaris culturals d'aquell lloc, perquè el consum de continguts que ens ve de fora és tan abrumador que no hi ha ningú consumint i per tant creant o fomentant cultura local. Llavors això ho hem d'entendre, perquè si això no ens mereix o no tenim consciència de l'interès que té, doncs per mi és un camí directe a la provincialització cultural, i no estic parlant en clau catalana d'allò, sinó més aviat com a europeu. És clau. Ara, clar, el model de negoci de la premsa i el rol que ha tingut la premsa durant molts anys de voler entrar en política i tal, tot això ha de canviar. La premsa ha de fer periodisme i ha d'intentar elevar l'esperit dels seus lectors. No entrar en política. Que sembla tan fàcil, no?, quan s'explica així amb un titular. Sí, a mi aquest tema em té obsessionat. O sigui, jo crec que un país sense premsa local forta i sense bon periodisme fort no és un país. Estic convençut d'això. Serà una colònia d'una altra cosa. No estava a l'agenda, hem d'acabar, però és que m'ha vingut al cap. Succession, la sèrie, l'has vist? No. Molt recomanable. Doncs la veuré. Soc bastant fluix amb sèries, però aquesta me l'apunto. I l'última... Ara hi ha una cultura que sembla que sempre parlem bé i emputxem a la gent a emprendre, perquè sembla que sigui això Disneylàndia, que sigui serà tot fàcil, anirà tot bé, potser treballes molt però hi tindràs èxit, i ens posen aquest cartell, els emprenedors, que sembla que tinguem que ser joves. No, emprenedors sou vosaltres, que porteu molts anys aixecant companyies de zero i que sembla que porteu corbata i no tingueu que agafar aquest rol, quan realment heu arriscat, us heu jugat els vostres calés, heu obert companyies o països quan ningú donava un duro per això. Què els podem dir a la gent que vol emprendre o que diu, ostres, jo m'agradaria muntar un negoci, el que sigui, comunicació, publicitat? Jo crec que el nostre sector, de nou, són equips. O sigui, la idea del... O sigui, clar, evidentment hi ha gent, no sé, el Gates, el Musk, són genis. Però un emprenedor avui dia en el nostre sector és algú que sí, que ha tingut una idea, etc, però sobretot que ha sabut conformar un equip potent amb el que és capaç de compartir tot. O sigui que el capital jo crec que perd una mica d'importància, o sigui, l'inversor ric, que és ric i per això fa una empresa, això sí, necessitaràs aquest capital, però el capital arribarà. El que és important és tenir una idea, uns objectius i conformar un equip. El capital avui, encara que sembli el que vaig a dir una mica raro, o sigui, jo crec que diners ara, si el projecte és bo, bueno, tu saps, tard o d'hora t'arriben. Jo cada setmana rebo un correu d'un fons de Venture Capital o un Private Equity internacional a porta freda que pregunta si necessita posar calés. Però
calés n'hi ha al mercat, que falta potser és gent i ganes i bones idees, sobretot. No? Falta, o sigui, per mi la clau és aquesta, un equip cohesionat i amb una idea clara del que volen fer, que és una idea clara per començar, que després acaba sent una altra cosa, però el mínim és tenir una certa cohesió en els primers objectius. Sí. Estaríem parlant aquí, jo almenys... Bueno, hem començat parlant d'equip i hem acabat parlant d'equip. És veritat, és la clau. Moltíssimes gràcies per venir avui aquí, per compartir aquesta estona. De veritat, és un privilegi. No, el privilegi és tot meu. Perquè protigues molt poc i sempre és molt interessant. Jo estic aquí i enhorabona pel que esteu fent al col·legi, que ja tocava. Me n'alegro molt. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Gràcies.